La casa encantada. Y había una vegada una dona que andaba caminando por el bosque. Estaba caminando y estaba viendo al fondo de una montaña una casa bella. Cuando va a arribar, va a ver que la puerta de la casa estaba abierta. La dona va a voler entrar a la casa. Cuando va a entrar, va a escuchar una música tenebrosa. Va a ver que al Los dos costats d'ella n'hi havia calabasses, que els ulls li palpitaven. Anaven caminant i es va trobar un zombi que li seguia, però no s'assustava perquè ella pensava que era una broma. Seguia caminant i va veure unes escales. Ella anava pujant les escales i veia telaranyes. Quan va arribar a la planta de dalt, va entrar a una habitació i va veure una tomba mig oberta. Va obrir-la del tot i n'hi havia un vampir. Va seguir caminant i es va trobar una altra escala. La va pujar i va veure una bruixa fent amb una olla i dins l'olla n'hi havia una sopa verda amb pompolles. I la noia, tota assustada, va baixar totes les escales i es va marxar corrent de la casa. Veu, com ella, ara. Molt bé.